Marta Selva ha afirmat que mensualment la institució que presideix rep una mitjana de 800 trucades de dones que pateixen situacions de qüestionament de drets en els àmbits de parella, familiars o laborals. Una xifra que ha anat creixent en els darrers anys, ja que es va perdent la por a formular les denúncies pertinents. Les institucions han de complir amb els recursos perquè puguin fer-se efectius els recursos, però jo crec que en conjunt hem de fer un pacte entre tota la ciutadania, institucions, moviments socials, repeteixo, mitjans de comunicació, espais educatius, de lleure, etc., per tal de poder fer un pas clar en el qual el prou envers la violència masclista sigui efectiu i sigui rotund. Selva va explicar detalls del projecte de llei per a l'erradicació de la violència masclista, projecte que parteix de dues premisses: reconèixer l'existència d'un fenomen que és estructural i actuar amb la prevenció necessària. El Govern de la Generalitat, a partir de la llei de drets de les dones per l'erradicació de la violència masclista que està en aquests moments en discussió en ponència al Parlament, el que es busca és també donar i crear i consolidar aquesta xarxa d'atenció dels recursos, millorant també l'atenció i, per tant, donant suport a qui la subministra. Segons Marta Selva, que va venir a Calella en un acte organitzat per Esquerra Republicana, encara alguns mitjans de comunicació frivolitzen la realitat de la violència masclista. La presidenta de l'Institut Català de les Dones també va explicar a Ràdio Calella Televisió què ha de fer una persona que es trobi en un cas on els seus drets es vegin vulnerats. Pot trucar al telèfon 900 900 120, que és el telèfon del Govern de la Generalitat de Catalunya, el telèfon de l'Institut Català de les Dones, per les dones que estan en situació de violència. Repeteixo, 900 900 120. Acostar-se, evidentment, als recursos, en aquest cas municipals, si es vol també comarcals, també a la seu de l'Institut Català de les Dones, en aquest cas a la demarcació de Barcelona, a la plaça Pere Coromines 1, es dona primera atenció, i de tota manera plantejar una estratègia també i compartir aquesta estratègia amb professionals que realment poden subministrar-li una ajuda i una atenció per tal que ella pugui també avançar en el seu procés de recuperació de l'autoestima i de l'autonomia, que és en definitiva un dret que tenim totes les dones. L'Institut Català de les Dones treballa igualment per la igualtat d'oportunitats entre els dos sexes, ja que encara hi ha discriminacions per raons de gènere. La xerrada Els drets de les dones, compromís nacional i local, va tenir lloc en el marc dels actes organitzats per commemorar el Dia Internacional per la No Violència vers les Dones.